Hola! Hola! Sóc la Lucy i us vull ensenyar la meva granja. I per cert, pels qui no ho sàpiguen, aquesta no és una granja qualsevol. És una granja lletera. M'agrada pasturar el camp perquè quan em munyin pugui donar molta llet i la colla làctia es pugui elaborar. Us la presento. Aquest és... en Ricito Quesito, que està ben bo. Us agrada el formatge? Diuen que té un gust que enamora. El de la cullera és en Iogui Iogurt. Està una mica guillat, però és tan natural. I a qui no li agrada en Tavo el gelat? A l'estiu, les millors postres. La més tímida és la Martilla Mantequilla. Es fa la dura, però després s'estova i... quina bogeria! Un to de la torrada està tan bona! La catalanata és la més dolça i fresca. L'heu tastat amb maduixes? Tots junts formem la Colla Làctia! Som un equip genial! I almenys 3 vegades al dia ens has de tastar! Us explicaré un secret. La meva llet recorre un llarg camí abans d'arribar a casa vostra. El primer que cal fer és munyir, que es fa amb un procés d'extracció amb ajuda d'unes mànegues com aquestes. Després, s'emmagatzem en uns tancs on es refreda la llet per poder conservar-la en perfecte estat. Després, es transporta, sempre ben fresqueta, a unes instal·lacions on la sotmeten a diversos processos, el més important dels quals és el de pasteurització, que podríem dir que consisteix a purificar la llet i destruir-ne qualsevol germen que pugui contenir. Com es fa la pasteurització? Amb canvis bruscos de temperatura. Recordeu que havia arribat ben fresqueta fins aquí, oi? Doncs ara l'escalfen molt i després la tornen a refredar fins i tot més que abans. I així la llet ja està gairebé a punt per arribar a casa vostra. Només em faltaria el procés d'envasament i la distribució a les botigues i als supermercats. Per poder donar una llet molt bona, les vaques com jo hem de menjar molt bé. Per això ens alimentem a base de pastura i fenc. El fenc és herba assecada al sol que els grangers preparen a la primavera i l'estiu perquè quan arribi el fred i en els camps no hi hagi herba, puguem seguir alimentant-nos. Sabíeu que el consum de llet es remunta milers i milers d'anys enrere? La consumien els vostres avis i els avis dels vostres avis i els avis dels avis dels vostres avis. Uf, és que milers d'anys són molts anys. I si la consumien tots ells i la seguim consumint nosaltres, és perquè tant la llet com tota la colla làctia som un dels aliments més naturals i complets que hi ha. S'està fent tard i jo me n'haig d'anar, però abans us vull donar uns consells sobre hàbits saludables perquè estigueu tan forts i sants com jo. Heu de fer 5 àpats al dia: esmorzar, mig matí, dinar, berenar i sopar. I no us n'heu de saltar cap. Cada dia heu de prendre almenys 3 productes lactis. Recordeu que cal menjar de tot: peix, fruita, llet, verdura, carn... I no podeu dir que una cosa no us agrada si abans no l'heu tastada. Dormir és molt important. Si no descanseu almenys 8 hores, no podreu rendir ni a l'escola ni tampoc després de les classes. L'exercici físic és bo pel vostre cos, però també pel cervell. Feu alguna activitat física almenys 30 minuts al dia, 3 vegades per setmana. Pot ser córrer, nedar, anar amb bicicleta, patinar, fer karate, jugar al futbol, al rugbi, el que t'estimis més.
Hi ha un milió de possibilitats. Són consells molt fàcils de posar en pràctica. Ho fareu? Confio que sí. Ara? Oh, me'n vaig a descansar. Per demà, el dia poder xalar.